Bona nit i benvinguts a aquest programa especial d'eleccions, una programació on cada nit intentem conèixer una miqueta més els candidats de Cardedeu de cara a les eleccions municipals del proper 26 de maig. De formació en història, amb 27 anys, treballa actualment de professor d'Institut en Ciències Socials, Economia i Geografia. És veí del barri de l'Estalvi i sempre s'ha interessat en política, però els partits fins ara no el representaven. I ha trobat en Gent pel Canvi una oportunitat per fer coses positives pel lloc on viu. És la primera vegada que es presenta a unes eleccions municipals i és el candidat més jove de tots. Aquesta nit rebrem al nostre plató l'Álvaro Blanco. Doncs bona nit, Álvaro Blanco, i benvingut al plató de Televisió de Cardedeu. Bona nit. Gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir. Comencem, en Tomàs, amb una gran responsabilitat. I agafes el relleu al Jordi Abad, al capdavant de Gent pel Canvi. Un projecte que va aparèixer a les eleccions del 2007, tot i que en aquell moment no va obtenir cap regidor. 2011... Un regidor aconsegueix entrar a l'Ajuntament de Cardedeu i fins ara amb en Jordi Abad al capdavant. Explica'ns una miqueta com t'arriba aquesta proposta i com et llences a la piscina en tomar aquest relleu. Aquesta proposta em va arribar a principis de març. En Jordi ha fet una feina i vull estar agraït primer per pensar en mi i després per la feina que ha fet aquests anys quan va estar a govern i quan va estar a l'oposició. I ell creu que s'acaba el seu cicle, la seva etapa en política, perquè ha de deixar pas a nous reptes que creiem que ha d'assumir el partit. I decideix pensar en la meva persona, perquè jo ja el coneixia des de feia temps, i una mica per la meva formació i vocació professional, creuen entre els membres del partit que potser podria ser un candidat idoni pel que busquen. Llavors em truca, crec que va ser el 15 o... Sí, entre el 12 i el 15 de març, Reu una trucada. Tens la data de la trucada. Sí, perquè estava a la muntanya, recordo, fent alpinisme i acabar l'excursió i em truca i diu mira que vull parlar amb tu, fer-te una proposta, no? I dic, potser serà alguna cosa relacionada amb el partit, però no m'imaginava com a cap de llista, no? I em diu, doncs mira que havíem pensat amb tu, tal, si t'agradaria, i dic, ostres, clar, ho parlem. I a veure, deixa-m'ho rumiar uns dies i també una mica a veure si m'ho puc compaginar de moment amb la feina i què hem de fer, no? I una mica també conformar la llista que m'agradaria fer pels reptes que volíem assumir. Però clar, vam parlar-hi, vam posar una sèrie de condicions l'un i l'altre, vam arribar a un acord, ens vam entendre i vaig decidir assumir el repte. I explica'ns per què vol Álvaro Blanco ser alcalde de Cardedeu. Vull ser alcalde de Cardedeu perquè crec que en el nostre municipi hi ha molts reptes que es presenten de cara al futur pròxim i sembla que estic preparat per poder assumir aquest càrrec i treballar per la gent de Cardedeu sense cap ruptura i convivència. Com ha estat l'elaboració de la llista? Sembla que és una proposta potser més intergeneracional que l'anterior. Explica'ns una miqueta com serà. Sí, de fet era una de les condicions que esmentava abans i li vaig dir en Jordi, perquè creia que necessitàvem un canvi i fer el salt i no quedar-nos estancats, no, una mica amb els votants que teníem, sinó que volíem eixamplar la base. Aquest canvi de la llista, tot i que hem mantingut algunes persones que havien anat amb l'anterior, crec que l'havíem de fer per apropar-nos a altres generacions, com tu has comentat, que no estava arribant o no arribava el missatge perquè ens centràvem només en la generació de persones grans, que la volem seguir mantenint. Això vull que quedi molt clar, que no per aquest canvi intergeneracional canviarem de proposta o la nostra manera de fer amb aquest col·lectiu. Però crec que això, que volem créixer com a partit i era necessari fer aquest canvi. Clar, incorporo també amb gent que conec des de fa temps,
de confiança i que crec que està preparada per donar-nos un cop de mà en aquest projecte. De fet, ets el candidat més jove. Hauríem de mirar a la història si ets el candidat més jove de la història de la democràcia a Cardedeu, però almenys aquestes eleccions ho tenim segur, 27 anys. Creus que aquesta edat a la gent és un valor afegit, diguéssim, de cara a la gent que veu aire nou, o al revés, a la gent li pot tirar una mica enrere aquesta, veure un candidat tan jove? Clar, jo crec que és un valor afegit perquè veus que hi ha aires nous, no? Un aire de canvi. També potser per alguna altra gent pot ser un hàndicap, no? El fet de dir, ostres, una persona tan jove, però jo això és el que he parlat i he comentat en altres ocasions, que al final una mica és l'experiència de vida i també l'equip, al final, no? Que és el més important, l'equip del que ens conformem. I és el que comentàvem abans, crec que tenim un equip molt multidisciplinari i transversal, on hi ha gairebé representades totes les edats, i crec que si alguna cosa o algun aspecte que pugui tenir jo, que no negatiu en el sentit que no estigui suficientment preparat, ja tenim persones dintre l'equip que ho estan i poden reforçar els punts dèbils que pugui tenir el candidat. Per tant, jo crec que sí, que no, que ja et dic, que no hi ha cap problema i no... Una de les coses, anem a parlar una mica del partit, una de les coses que caracteritza principalment a Gent pel Canvi és que és l'únic partit amb representació a Cardedeu que no té una representació supramunicipal, sinó que és únicament dedicada al municipi. I per tant, això d'una banda sí que crec que la gent pot entendre d'alguna manera que l'única política, o intenta centrar-se principalment en política dedicada a la vila, però això a vegades confon, no? Una mica, no tens una informació extra de la que veus a qualsevol mitjà de comunicació generalista sobre quines són les bases d'aquest partit, i suposo que en grans temes com l'independentisme o com altres grans temes polítics la gent va una mica confós amb vosaltres, i no sé si tothom es llegeix el programa electoral quan arriba dels diferents candidats quan arriba l'hora de votar. Això us ho comenta la gent? Creus que la gent està perduda amb vosaltres una mica? Sí, mira, a mi m'han arribat a dir, des que som un partit de fatxes, des que som un partit independentista, les dues vessants, i dius, ostres, et dones compte de desinformació que té la gent del poble cap a nosaltres. Tu has comentat un aspecte que crec que és molt important i això potser és el que costa definir, que som un partit municipal i, clar, no tenim cap marca darrere, com altres partits, on tinguin una línia tan marcada. Clar, nosaltres a nivell municipal, per exemple, com el tema d'independència que has comentat, el nostre partit, aquí, els estatuts que tenim, estem treballant, vull fer un incís en una web, perquè potser la gent necessita més informació, estem treballant en una web, on una de les coses que penjarem són els estatuts i el programa sencer. El tema d'independentisme, nosaltres ens posicionem i donem llibertat de vot a cada individu, cada membre de l'equip que surti representat en el pròxim Ajuntament de Cardedeu, com ja hem fet en aquest cas en Jordi, que en Jordi s'ha manifestat obertament independentista, i ho és, i no hi ha cap problema. Si en 3, 6, 5, 4, els que fossin, cadascú dintre del partit tindria llibertat de vot en el tema d'independència. Creiem que a nivell municipal pot ser rellevant, depèn quina situació, però creiem que és més un simbolisme i nosaltres el que volem és treballar pels aspectes que ens pertoquen com a municipi i ens toquen més de prop i on podem incidir més. Una llibertat de vot, però, per exemple, i de fet tu acabes de dir, en segons quines situacions sí que pot ser molt important, obrir uns col·legis com va passar un dia 1 d'octubre, si tu fossis alcalde, obriries els col·legis perquè la gent pogués votar? Clar, aquí s'hauria de veure la gent que està interessada. Clar, a mi em sobta que al final estem al segle XXI, aleshores crec que no poder exercir el dret a vot, i si una majoria de la ciutadania, o ni que sigui la meitat de la ciutadania, ho reclama, doncs crec que s'hauria de buscar alguna solució per a aquesta gent que volgués votar. Crec que sí. Però tu com a alcalde estaries disposat a buscar aquesta solució o obrir els col·legis? Hauríem de primer parlar-ho amb el partit, perquè, clar, al nostre partit el que succeeix és que hi ha gent que és independentista i hi ha gent que no ho és. Llavors jo crec que el primer que hauríem de fer és consensuar-ho. Primer, recollir una mica la sensació, les propostes, el debat, el que està al carrer i el que la gent vol, i després debatir internament què fem i com ens posicionem. Crec que també s'hauria de veure una mica i parlar amb les altres forces parlamentàries, a l'Ajuntament, que estiguin
a l'Ajuntament i veure què fem i com ho fem. Però això, en qualsevol cas, entenc que, pel que em dius, seria una decisió posterior, no ara, abans d'anar a decidir qui serà el... Clar. El fet de no tenir un... O sigui, no sé, un partit o una marca, per així, com deies tu abans, no? Amb representació supramunicipal, us obliga d'alguna manera a fer una feina més de carrer, més de tu a tu, per així dir-ho? Sí, el Jordi sempre comenta una frase que m'agrada molt, no? Que em diu, hem d'aconseguir, no? Els nostres votants, hem de fer votants en xarxa, no? Que és del boca a boca, d'orella, perquè és el que tu comentes, no? El no tenir una marca darrere, aquesta propaganda tan bèstia, no? Que estem acostumats a... Actualment no el tenim, llavors hem de fer un treball extra, que és estar més a peu de carrer, intentar ser més propers i arribar a la gent. Sabem això, no?, que partim d'una dificultat, que al ser un partit local, doncs no podem o no tenim aquesta repercussió i ens l'hem de guanyar. Jo crec que aquí sí que hem de fer un treball més costós, que és el que estem, de fet, intentant fer ara. Tot i així, vosaltres vau entrar a l'Ajuntament l'any 2011 després d'haver tingut 459 vots, que va ser un 6,83% dels vots de l'escrutini. Darreres eleccions 2015, 688 vots, un 8,79%, un petit augment. Sembla que hi ha un votant bastant fidel al partit, no? No sé si estàs d'acord, però potser és possible que sigui un perfil de votant molt vinculat a un barri en concret. Teniu la majoria de votants al barri de l'Estalvi, això ho heu manifestat obertament. A què es deu això i com ho heu de fer per arribar a la resta de barris, si és que voleu, o això ja us està bé, aquest, diguéssim? Tenim la majoria de votants vinculats a aquest barri, perquè això vull que quedi clar, no? Va ser una proposta del nostre partit, quan en Jordi va entrar a govern, que s'havia de crear un casal de gent gran perquè el que hi havia al centre no cobria amb l'alta demanda que hi havia, llavors hi havia molta gent que es quedava fora, i es va decidir impulsar i crear un nou espai, que és el casal de gent gran que hi ha ara a la Tèxtil, i va ser el nostre partit el que portava el programa i ho va executar. I aleshores, aquests votants fidels s'han localitzat a aquest barri, normalment, com ja hem dit abans, és perfil o gent gran, que va veure com una de les propostes que portàvem era la principal, de fet, en el programa del 2011 la vam complir, llavors crec que tenim aquest votant tan fidel i focalitzat en aquest barri perquè una de les propostes que teníem al programa, que era la principal, la vam complir. Per això crec que està aquí. Clar, ara el que busquem, no, amb nous canvis, és mantenir aquest votant, sí, i eixamplar, no, o buscar els votants també d'altres zones, no? Per això també crec que anteriorment a les llistes, si mirem les llistes anteriors de gent pel canvi, potser, no, la majoria de la llista està conformada per gent dels Estalvis, aquesta també, però hem afegit d'altres barris que potser abans no estan representats i tenim gairebé tots els barris, no, de Cardedeu, i així ens arriba més proper, no, la informació que pot venir de Poble Sec, de la Riera o d'altres zones. Llavors sí que busquem, no, amb el canvi de llista, això, buscar més vots d'altres barris. Us ha costat molt constituir aquesta llista? No, la veritat és que no. Amb el poc temps que hem tingut, perquè, com ja t'he dit, ha sigut al març, i d'aquí al març està sent una bogeria, no?, tot el pas del temps, era una de les coses, de les primeres coses que volia fer, no?, abans de començar amb altres històries, i no em va costar. M'hagués agradat, sí que és cert, amb més temps, lògicament, però crec que, ja et dic, vam conformar la que m'ho va proposar el Jordi, a la setmana, 10 dies, ja havíem tancat la llista, perquè al final jo vaig buscar persones que coneixia o gent que m'havien transmet amistats, persones molt vàlides i que podrien estar interessades en el projecte, i la majoria porta molts anys a Cardedeu i va veure una bona oportunitat per vincular-se a un projecte com el que tenim pel municipi i va decidir acceptar. Carmen Llaveria, Borja Lancina, són els dos noms de les persones que et segueixen. Parla'ns una miqueta d'aquestes dues persones, que en cas que pugessin una miqueta el nombre de vots, podria ser que entressin també amb tu a l'Ajuntament. La Carme és una dona que viu al barri de la Granada, té 55 anys o 56, ara no recordo, com em veig i m'equivoqui, em donarà l'espat, dirà, però... Suposo que em veurà. I la Carme és una dona que treballa a l'Agència Tributària, a Barcelona, i crec que ens podia aportar un perfil més tècnic i en aspectes i termes econòmics que potser a mi em mancava una mica, i a la llista i del partit, i crec que era una persona molt vàlida, la conec des de fa temps, i quan li vaig proposar, mira, una de les primeres persones que li vaig proposar, però que dubtava més que pogués accedir,
i em va dir que sí, que estava encantada, que es volia posar en aquest projecte perquè hi pot dedicar temps i això, no? Una persona que domina especialment en matèria econòmica. Matèria econòmica, sí. Molt bé, i el Borja Lencina? Borja Lencina és un vell conegut per mi, és un amic des de... Bueno, des que tinc ús de la raó, gairebé. I en Borja crec que és una persona molt preparada i que ens pot ajudar molt en el tema d'esports, perquè ell és jugador professional de balonmano, juga al Handball Granollers, i també està format, no, en INEF, no, el que ha estudiat. Llavors nosaltres volem incidir molt i amb moltes propostes relacionades amb temes d'esport, i el Borja, al jugar al Granollers, ha passat també, ha estat jugant al Saragossa, ha estat jugant a Irún. Té companys que són l'actual regidor, per exemple, d'Esports de Granollers, un company seu que li pot donar un cop de mà en aquest sentit i ens pot ajudar a recaptar propostes que es poden fer de cara al tema d'esports, que creiem que s'ha deixat una mica de costat en aquesta última legislatura. Ara entrarem d'aquí res en matèria, però apuntem aquí un possible regidor en matèria econòmica i un regidor d'esports, en cas que poguéssiu arribar a l'alcaldia de l'Ajuntament. Fem una mica de valoració abans d'entrar ja en programa, diguéssim. Com han estat aquests 4 anys a l'oposició? Aquí, clar, jo li he preguntat a en Jordi, això potser en Jordi seria la persona més idònia per respondre, però... El que m'ha traslladat el Jordi és que aquests 4 anys a l'oposició el govern que ha estat no ha sigut o no s'ha mostrat la transparència de la que es queixaven en els anteriors governs que hi havia hagut a Cardedeu. Trobes que no ha estat prou transparent? No ha estat prou transparent perquè crec que s'han pres moltes decisions a la Junta de Govern que no han passat ni pel ple, i un altre aspecte que això en Jordi m'ho ha recalcat molt, que els regidors no tenien accés a la informació, als registres, sinó que els havien de demanar ells. I en Jordi sempre em diu, ostres, crec que com a regidors, que estem al servei del poble, hem de saber, encara que nosaltres, per exemple, no estem en una junta de govern, si es pren alguna decisió, que si ens para algun ciutadà i ens pregunti, podem donar-li resposta. No que em trobi, que em pari algú pel carrer sobre alguna mesura que s'ha pres i a mi no m'ha arribat la informació com a regidor en l'oposició. Crec que aquest aspecte no ho han treballat bé i no han sigut prou transparents. Heu sentit una mica d'impotència pel que fa a la coalició o la força entre els dos partits de la Junta de Govern, en el sentit que potser no hi havia massa a votar? Sí, en aquest sentit ja et dic que, com torno a dir, com seria en Jordi no la persona més adequada, però sí que s'ha sentit una certa impotència i que l'opinió que podíem tenir com a grup no era rellevant. Per exemple, et poso un exemple que em va comentar així que em va sobtar. Fa un temps enrere, es va fer... A l'últim ple, de fet, es va fer una esmena que s'estava en contra de la venda d'armes per part del govern espanyol a Aràbia Saudí, per la guerra del Iemen. I quan l'associació aquesta de Cardedeu que va presentar aquesta proposta... van donar recolzament a Esquerra, la CUP i nosaltres, d'acord? I l'associació ens ho va agrair, i d'aquí vull donar-hi les gràcies, però a l'hora de convocar el ple, no a la resta, es va posar com que l'esmena aquesta s'havia votat a favor a Esquerra, la CUP. I no ens van tenir en compte quan ho havíem votat també nosaltres. Llavors dius, ostres, sí que és veritat que al ple ho van dir, van adonar de l'error, també s'ha de dir, però en un principi és com que ens van obviar, no? I tu veus una cosa intencionada aquí? No, potser tampoc voldria ser, però sí que una mica de... Com nosaltres ja tenim la majoria, i nosaltres entre els nostres... Sí, no sé si intencionada, jo espero que no, potser va ser que se'ls va passar, vull pensar això, però crec que, com ells, al tindre la majoria, sí que han obviat una mica i a vegades han deixat de comptar massa amb l'oposició en diferents temes més rellevants, crec, a nivell municipal. Però aquest seria un punt, un exemple que crec que em va sobtar. Em va sobtar perquè va ser l'última i estava al cas. I vaig rebre un correu que em van reenviar i vaig dir, ostres... Saps que, segons els resultats de les votacions als plens del darrer mandat, teniu una afinitat del 62% amb Esquerra Republicana. Entre vots en contra i abstencions, de fet, heu fet més oposició que el propi PSC. No sé si et podries plantejar en un moment donat un pacte
amb Esquerra Republicana o amb aquests antecedents ho veus com alguna cosa, una cosa impossible? A veure, per exemple, en tema de pactes, jo no em tancaria d'entrada a parlar amb... O sigui, parlaria amb tothom. Amb tothom? No hi ha cap partit que diguis per qui no passaríem mai? Clar, depèn una mica, també estem a l'expectativa de veure què ofereixen, no?, en el seu programa i les propostes, i a veure quin tarannà poden dur a terme, perquè jo al final conec els candidats pel que m'he estat informant. Sí que és cert que alguns, com l'actual alcalde, l'Enric, potser el conec més i he tractat més amb ell. Crec que al poc que hem tractat tenim una bona relació i jo no em tancaria a fer un pacte amb Esquerra o a fer un pacte amb altres partits, depenent de les propostes. En el cas d'Esquerra i l'Enric sí que el conec una mica més que els altres per diferents vincles que tenim en comú, molt amic d'un familiar i el conec. Llavors crec que potser aquesta relació amb Esquerra, del fet de conèixer l'Enric, per parlar no hi hauria cap problema i veure què ofereixen, clar. Amb altres partits, és depèn, és el que et dic. No hi ha cap... Ciutadans, un PP, amb qualsevol partit podríeu seure i parlar. Qualsevol partit jo crec que vulgui trencar o com la convivència entre els cardedeuencs, cardedeuenques, i utilitzi un llenguatge verbal una mica excessiu, violent, i sobretot no posi en el centre polítiques socials i mediambientals, que nosaltres, i propostes que poguéssim fer que creiem com essencials, si no ens fessin cas, nosaltres no hi pactaríem. Però jo no em tancaria ara a dir que no parlaré amb ningú, perquè el que vull és parlar amb tots, perquè al final tenen votants, que també són gent de Cardedeu, i se'ls ha d'escoltar. Per tant, no em tancaríem a parlar amb ningú. Després ja veuríem. Et plantejaré alguns temes clau que han sortit durant el darrer mandat per veure una mica quin seria el posicionament del vostre partit. Els que estem habituats a seguir els plens sí que podem suposar-ho molt, però molts dels nostres espectadors segurament no han pogut seguir tots els plens i crec que és un bon moment perquè exposeu obertament el plantejament. Comencem precisament pel projecte de la Tèxtil Rassa. És un projecte bastant gran que ja ha tirat endavant la Junta de Govern actual i sobre el que hi ha hagut molta polèmica al llarg dels darrers anys. Quina seria la vostra opinió al respecte? Nosaltres, en aquest projecte que s'està encetant, creiem que és un bon projecte i ens posicionaríem en continuar aquest projecte, potser revisant certes coses, però crec que és interessant. Tal com està, perquè una de les frases o conceptes que han sortit al ple per part de l'oposició ha sigut qualificar-ho d'obra faraònica. No sé si esteu d'acord amb això, si us sembla que és el que correspon a l'obra i la inversió que fa falta per la resposta que s'ha de donar. Nosaltres creiem que potser sí que a vegades s'ha fet una despesa o no massa important en aquest sentit, que potser no ho haguéssim fet, però crec que la idea, l'objectiu principal del projecte és interessant i crec que pot tenir sortit. Continuaríeu endavant amb el projecte. Municipalització de serveis. Aquest és un tema controvertit i que ha sortit força perquè ha generat algun dubte i, per exemple, em deien amb la municipalització del servei de neteja, del C10, nosaltres el pensàvem més com un servei que hauria de facilitar a persones amb vulnerabilitat o exclusió social. No pensàvem en el terme de municipalitzar-lo, perquè crec que a la llarga ens podem trobar amb un problema. Amb el problema que, per exemple, els treballadors, treballadores d'aquest servei reclamin cobrar com a uns funcionaris de l'Ajuntament. Tindrien tot el seu dret, perquè passen a ser... Passen a ser personal. Clar, personal tècnic de l'Ajuntament. Aleshores, això sí que genera una despesa més elevada, que no crec que ens afectés tampoc a nivell d'Ajuntament, però crec que municipalitzar tots els serveis o alguns serveis s'hauria de mirar primer, perquè, clar, si es poden fer concessions com s'ha estat fent, i al final estàs contractant empreses grans que porten un temps fer-ho amb un personal tècnic i et poden donar una resposta molt ràpida, que igual municipalitzant el servei no sé fins a quin punt podríem estar preparats o donar aquesta mateixa resposta. I crec que a la llarga pot comportar algun problema. En aquest sentit, ja et dic, per exemple, l'empresa C10 que es va municipalitzar, nosaltres la pensàvem més com una empresa per recaptar això o intentar inserir gent amb problemes d'exclusió social.
passats, com per exemple amb el tema de la jardineria, amb la fundació de Ribera de Belllloc. Exacte. Però continuaríeu agafant-lo d'alguna manera, o sigui, no com a servei municipalitzat, amb personal contractat per l'Ajuntament, sinó extern. Exacte. Tot i que la municipalització, al principi, segons s'ha anat veient, suposa cert estalvi econòmic. Potser li veus més pes a la part dels possibles maldecaps, per així dir-ho. Potser sí. Per intentar, diguéssim, resumir una mica el que m'has dit. Sí, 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 seria, aniria per aquí, sí. Molt bé. Carril bici. Bueno, jo, aquí és una debilitat que tinc a mi. Jo soc un apassionat del ciclisme, m'agrada molt la bici i practico. Jo crec que al final també ens hem de pensar una cosa, no? Quins són els reptes que tenim com a societat, com a cardedeuencs, en el segle XXI, ja no només com a cardedeuencs, sinó en el món global en el que vivim, no? Uns dels reptes que tenim jo crec que és temes mediambientals, no? Canvi climàtic, i jo crec que al final tot el que sigui qualsevol transport que no afecti emissions de CO2 i altres gasos, no? Jo crec que és positiu. El tema del carril bici sí que afecta i que la conforma, no? I redibuixa tot el que sigui el plànol urbanístic del nostre territori, però jo crec que a la llarga hem de pensar-hi, no? En un municipi en què tots els carrils bici, o sigui, connectar tot el municipi en carrils bici. Sí que és cert que potser s'hauria de fer més incisió, no? O conscienciar més a la gent, no? A partir d'activitats, d'events que es fegin, no? En bicicleta, potenciar més això i perquè la gent ho utilitzi, perquè, per exemple, no? Clar, el carril bici al final està comportant altres problemes i ara un molt que em toca molt a prop, perquè els meus pares viuen davant, no? Que és la gàbia aquesta que s'ha fet al barri als Estalvis. No? Clar, fins a quin punt, per exemple, feia falta fer aquesta gàbia tan gran? Quanta gent utilitza la bicicleta? Podria haver sigut d'una altra manera? O es podria fer en algun altre punt que no quan puges directament i et trobes allò ja, que sí que és cert que a nivell estètic i potser no agrada als veïns? Com es va preguntar als veïns? Es va preguntar tots els veïns? O només aquells potencialment que podien utilitzar la bicicleta, que eren 74, 75 veïns i la resta? Clar, jo crec que el carril bici, ja et dic, resumint, nosaltres, no, estem i som, sabem que ha d'anar per aquí a la llarga, no hem de connectar Cardedeu amb bicicleta, sempre tenint en compte això, no, problemes de mobilitat, intentant una mica compaginar les dues coses, que és difícil, però creiem això. El dibuix que hi ha fet actualment a Cardedeu? Aquí sí que jo crec que es va cometre una errada, gràcies a la mà m'ho has recordat, i no ho hem comentat, que és el carrer Llinàs, no? Que ha sigut un punt de controvèrsia d'aquesta legislatura, no? I s'han rebut moltes queixes també dels veïns d'aquest carrer, perquè al fer passar allà el carril bici, que era per connectar tots els col·legis, no? I el que ha passat és que s'ha fet al final aquell carrer d'una sola direcció. Aleshores, has fet que tot el trànsit passi per l'Avinguda Rei en Jaume, no? La gent que vulgui... Clar, es col·lapsa molt més aquella part i l'altra, els veïns, per exemple, han de fer una volta per a l'hora que vulguin entrar a Cardedeu, han d'anar a l'Avinguda Rei en Jaume, pujar per Verge del Pilar... Això és una de les coses que canviaríeu en cas de que entrés algú. Sí, perquè jo crec que el carril bici, en principi, d'aquesta zona, pel que tinc entès, estava pensat perquè passés pel carrer Doctor Klein i no pel carrer Llinàs. Participació ciutadana. Participació ciutadana, jo crec que s'han fet coses des de l'Ajuntament, s'ha intentat, i amb temes, per exemple, de transparència, no? I crec que no han acabat de funcionar. Nosaltres el que proposem i ens agradaria fer a la llarga és una aplicació, no?, en què involucréssim una aplicació en el mòbil, que ja s'ha fet en altres municipis d'Espanya que coneixem algun cas, on la mateixa població de Cardedeu, en aquest cas, pogués decidir algun aspecte, no? Per exemple, jo què sé, m'ho invento ara, però bueno, m'ho invento, és un cas que conec, no? Per exemple, tenim X diners per fer una plaça o tal, on creus que és més necessari, aquest punt o aquest punt? Es passa una enquesta, no?, a través d'aquesta aplicació i la gent vota els vots que surtin. Facilitaríeu d'alguna manera el fet que la gent pugui... Clar, votar a través d'alguna aplicació. Però és que a vegades aquesta... Pregunto, potser aquest sistema fa que el perfil de gent que pugui votar sigui... Clar, aquí s'hauria de trobar, i això ho hem parlat, no? Perquè, clar, al final, quin perfil de gent pot utilitzar això, no? La gent més jove o gent que estigui vinculat. Què passa amb la gent gran que no domina aquestes eines? S'haurien d'establir, jo crec que això és important, i torno, gràcies per remarcar-ho, s'hauria d'establir algun altre sistema que
quasi que és complementari aquest per la gent que no domini aquestes xarxes o aquesta aplicació i pues, que es pogués votar directament des de l'Ajuntament o... Creus que la gent participaria més activament si hi haguessin altres sistemes? Crec que al principi potser pot costar, s'hauria de fer, no, un... Bueno, s'hauria de traspassar la informació, intentar fer-li arribar a la gent amb la importància que té la seva participació també i l'important que és fer política, no? Aleshores, crec que potser al principi costaria, però mica en mica, si la gent veu que la seva, el que estan dient ells directament està afectant el municipi i estan veient resultats, crec que la gent s'aniria involucrant més. Oferta cultural. Oferta cultural, nosaltres creiem que Cardedeu culturalment és un poble on es fan moltes activitats. Creiem que amb aquest govern s'han fet moltíssimes i també creiem que potser ha afectat a altres sectors com l'esport, perquè s'ha destinat molt a cultura, que està molt bé, però també creiem que ha anat enfocat sempre a un perfil, a un sector, no, a una classe de Cardedeu que no és, no ha arribat a la resta. Nosaltres creiem que en el tema cultural sí que s'hauria de veure una mica quines són les subvencions que ens donen i tractar de repartir-lo de manera igual entre altres aspectes com l'esport, perquè creiem que no només la cultura és motor integrador de la societat de Cardedeuenca i en general, sinó que també l'esport, per exemple. Esport. Dic, aprofitem el tema i plantegem esport. Creus que d'alguna manera s'ha descuidat una mica? Una mica, sí. Jo crec que ens hem quedat una mica estancats en l'aspecte d'esport i a nosaltres no ens agradaria que, per exemple, repassar les subvencions que es donen en tema d'esports, perquè el que no pot ser és que cap nen, nena o qualsevol persona que vulgui fer esport es quedés sense fer esport per qüestions econòmiques, que és que s'hauria de reajustar una mica aquest aspecte. Ajuda social pel que fa que sí. Tothom pugui accedir al món. En tema cultural ja et dic, hi ha moltes activitats molt interessants, han vingut obres de teatre de grups reconeguts molt importants, però creiem també que hem d'arribar una mica més a diferents sectors de la població. S'ha centrat molt aquí el tema i s'ha deixat el... Sí, creiem que sí. Potser s'hauria d'estudiar la idea de crear alguna espècie d'un centre cultural o alguna cosa que anés relacionada i on es desenvolupessin activitats diferents per cada sector, però crec que sí que... Teniu propostes concretes en aquest sentit? En aquest sentit, el que estem... Tenim alguna, així sí que ho miro, perquè si no... El tema de cultura... Bueno, el que hem comentat, no? Més diversitat cultural per franges d'edat, ampliar l'oferta de l'Esbarjo, sí que ens agradaria ampliar l'oferta del cinema a l'Esbarjo, perquè a vegades creiem que es queda una mica curta, tot i que m'agraden molt les pel·lícules que fan i vaig habitualment. També crec que, per exemple, a nivell cultural, crec que no estem potenciant força i temes com la música al carrer. No? Jo crec que ens agradaria potser fer, no?, a nivell mensual, fins i tot amb gent o artistes del poble que puguin estar començant, o gent vinculada, i poder fer potser algun concert més sovint, o això és... O sigui, fer algun concert més sovint i imagino, no sé, m'imagino ara, no? Això ho he pensat moltes vegades, i una cosa les que incidia, no?, amb el nostre grup i amb l'equip, i parlant amb gent de comerços, per exemple, del centre, no?, amb què tinc bona relació, que em deien que tenen algun bar, no? I, ostres, que clar, ens costa que la gent vingui perquè s'està focalitzant molt el comerç i les zones de, no?, bars en una zona i no aquí, i ens agradaria, no?, pues, posar, per exemple, música aquí els divendres o el dissabte de 8 a 10 de la nit. Creus que es dedica molt, hi ha com més esforç cap a un barri que en detriment dels altres? Crec que no és la idea principal, però sí que ha succeït, no?, que actualment, per exemple, la zona del centre, a nivell de comerç, i, doncs s'ha pagat una mica, si la compares, per exemple, amb la zona de Verge del Pilar, no?, i la biblioteca. Llavors jo crec que hem de buscar una mica equilibrar això i fer-ho d'alguna manera, també fer algun incentiu, alguna cosa més atractiva perquè estigui més repartit. No, jo crec que potser al centre hi ha zones on es podria evitar, no? Això, per exemple, música al carrer mensualment o
no? Però fer algunes propostes més dinàmiques i relacionades amb la cultura. Intentem entrar en propostes concretes del vostre programa. No sé si em podries dir almenys quins serien per vosaltres els tres punts principals que us definiran o que defensareu, diguéssim, com a bandera de cara a les properes eleccions. A nosaltres ens agradaria, primer, enfocat potser estaria una mica més això a la gent gran, no? Crear un habitatge social amb espais comuns. No espais comuns, que volem dir amb això? Per exemple, amb una bugaderia, amb un menjador social, seria un bloc de pisos que nosaltres ho havíem pensat molt de fer i on creiem que era un lloc molt on es podia comportar, donar peu a això, a la zona del casino popular, no? Que havia sigut el casino. Sí. I volíem que ja es construís, no? Que es construeixi un habitatge social... Adreçat a gent gran. Adreçat a gent gran amb espais comuns. Com el que dèiem, bugaderia o menjador social. Tenim aquí doncs una proposta en el sector habitatge social. Exacte. Més propostes. Més propostes relacionades amb habitatge o amb els punts principals. Els punts claus amb els que arribareu. Una altra de les nostres propostes principals és que ens agradaria crear un espai lúdic, no? Un tipus bar musical, per la gent jove, potser més enfocat en la gent jove, en la zona del polígon. Creieu que hi ha molta gent que es desplaça fora des de Cardedeu, molta gent jove en aquest sentit? Sí, perquè tenim potser com a oferta, no, en aquest sentit, una mica més lúdica i d'anar a prendre alguna cosa, tenim molt poques, potser tenim el Tarambana, i no, a la una o dues, i la gent, potser gent gran, gent jove, gent adulta, és igual. Si la gent a vegades s'anima, no, està super, ostres, ara has d'anar, no sé, a Granollers, a Mataró, a agafar el cotxe, clar, la gent a vegades diu, ostres, trobo, m'agradaria, i ens hem trobat amb gent de totes les edats, fins i tot parlàvem abans de la Carme, no? La nostra segona, em deia Álvaro, que a nosaltres també ens falta, és a dir, no? Això que ens estàs dient, nosaltres percebem que també a Cardedeu hi falta. S'hauria de buscar la zona on es podria fer, jo crec que els polígons, no? El polígon que tenim al Poble Sec podria ser un punt, perquè no tindries problemes, no, amb el veïnatge, no molestaria ningú, però jo crec que és necessari buscar això. Tenim de moment una proposta per gent gran, habitatge social, una que busca l'oferta lúdica per la gent jove a Cardedeu, i és una tercera. Ens agradaria potser també fer una proposta en relació mediambiental, no? Per exemple, amb la subvenció de plaques fotovoltaiques, o mirar, no, d'intentar crear algun parc fotovoltaic on nosaltres, per exemple, ens poguéssim nutrir directament de l'enllumenat públic o els edificis municipals, no? Que amb aquesta energia solar poguéssim, no, abastir-nos. Aquestes tres propostes, que així que, diguéssim, acabes de resumir molt per sobre, habitatge social per gent gran, l'oferta cultural o d'oci, per si dir-ho, per la gent més jove, i temes de medi ambient, són els top 10, per dir-ho d'alguna manera, del vostre programa, i les podrem trobar ben, diguéssim, construïdes amb una visió realista en el programa? Sí. Visió realista em refereixo a són factibles de dur a terme? Són factibles de dur a terme? Sí, segur. No, he dubtat, però estava pensant, no? Perquè al final, clar, estava pensant en com conformaríem, no, l'Ajuntament, i com podria quedar l'Ajuntament perquè es duessin a terme, perquè, clar, segurament necessitaríem arribar a acords amb els altres, i estava pensant en el sentit de dir qui ens recolzaria, no? Ha sigut ja anar-me en el futur, però sí, estan treballades i són, de fet, els tres eixos, no? Les tres principals propostes que portarem, que hi ha altres importants que podríem estar aquí dient, però... Hem de fer aquesta esquitxada general, confiem que després la gent es mirarà el programa. Estem quasi acabant, et faré ara 4 o 5 preguntes relativament ràpides sobre possibles escenaris a partir del dia 26. Si el 26 de maig Gent pel Canvi guanyés les eleccions municipals, el primer dia arriba l'Ajuntament com a alcalde i entres al despatx, aquí faries la primera trucada? Potser faria la primera trucada al que ha estat l'alcalde, o el que és l'alcalde actualment, l'Enric, no? Perquè poder parlar una mica i quina és la dinàmica i on ens hem quedat i què s'ha de fer, però ja ens estem informant d'això, i potser començaria fent la trucada. Sí que és cert que es mirarien primer també els resultats, no? I si veiem que la segona força
no és Esquerra, sinó que és un altre, el PSC o qui sigui, la CUP... Igual has de fer una altra trucada abans. Clar, potser hauríem de canviar i enviar la trucada o gent fent diferents trucades, no? Però crec que... De totes les mesures que s'han pres durant els darrers 4 anys, hi ha alguna que en cas que arribéssiu a governar i amb prou facilitat com per fer-ho, tiraríeu enrere? Clar, nosaltres hem parlat de moltes, de diverses mesures. Crec que normalment sempre ataquem o és molt fàcil, no?, jutjar a qui ha estat al govern 4 anys. Crec que hi ha mesures que sí que s'haurien de repassar. Potser una d'aquestes que comentàvem abans era el terme de municipalitzar alguns serveis, s'haurien de revisar. I crec també que també s'ha de dir, no?, i agrair, que ja crec que hi ha propostes que han sortit que estan bé, com per exemple el pla aquest d'educació, que a mi em toca molt perquè soc mestre, no?, i el pla de Coeduca, el projecte de Coeduca, no?, que parla de la igualtat de gènere, de diferents aspectes socials relacionats amb identitats de gènere, que són molt interessants, i està començant a arribar a les escoles i potser sí que ens agradaria que arribés també a més associacions i institucions que no només les escoles. S'han fet coses bé, però també creiem que hi ha unes quantes que no estan tan bé i que s'haurien de repassar. Potser alguna podria ser el terme de municipalitzar serveis i algunes altres relacionades amb urbanisme. Quin seria per vosaltres un bon resultat el dia 26 de maig? Un bon resultat seria guanyar. Jo crec que un bon resultat seria... I amb quin us quedeu contents? Un bon resultat per nosaltres seria guanyar primer, no?, i també jo crec tot el que sigui que anem sumant més vots, no?, perquè estem veient que... I això ha passat des que es va conformar, no?, des de l'origen del partit, i tu comentaves abans, 2007, fins a dia d'avui, les últimes eleccions, sempre hem anat pujant. Sí que potser no ha sigut una pujada molt bèstia, no?, però sempre ha sigut progressiva. Ens agradaria continuar amb aquesta tendència i sabent que és complicat i potser difícil guanyar, potser des d'on partim, però primer guanyar, i si no, tot el que sigui superar els resultats anteriors seria una bona... Tens un minut de rellotge, minut estricte, per dir-nos per què, sense demanar el vot directament, per què la gent hauria de votar Gent pel Canvi el proper dia 26 de maig? No crec que la gent hauria de votar Gent pel Canvi perquè el nostre partit és un partit municipalista, un partit progressista, un partit que et mira per termes ecològics i sobretot ens interessa molt la política social, i crec que el més important i rellevant és que no estem hipotecats a cap ordre que ens vingui de Barcelona o Madrid, d'altres, com tenen la resta de partits, de fet. Crec que t'han sobrat segons i tot. Sí, jo tenia clar. Doncs res, moltíssimes gràcies, Álvaro, per haver vingut avui al plató de Televisió de Cardedeu. Ens tornarem a veure el 23 de maig, al debat, al Teatre Auditori, i allà podrem acabar de valorar amb el nostre partit junt a la resta. Segurament ens veurem abans, però gràcies. Gràcies, bona nit.